Juanet TikToker, el Barça campió de la Supercopa d'Espanya. S'ha aconseguit i contra el màxim rival, contra el Real Madrid. Resultat de Barça 3, Madrid 2. Un partit en la primera part molt igualat, on el Barça sempre s'ha imposat en el marcador. Marcava Rafinha el 1-0, però una bona jugada de Vinícius ens empatava el partit. I ja acabant en eixe descompte de tants minuts que han tingut en la primera part, el Barça marcava en el gol de Lewandowski, el nostre veterano killer de l'àrea, bon gol, batia per dalt a Courtois i feia el 2-1, però és que ahir no s'havia acabat la primera part, encara n'hi hauria una jugada més, un córner on el Madrid rematava Hussein, la traïa en baix pals i Gonzalo empatava el partit a 2. Tot per a la segona part, i en la segona part del Barça ha dit anem a donar un pas més i anem a intentar fer el gol, i el gol ha arribat. I al final el futbol, en qui li dona futbol, li dona títols, i el Barça és el que ha demostrat durant el partit jugar a futbol, no estar defensivament i eixir a les contres, sinó proposar. I el que ha proposat ha sigut eixa jugada de Rafinha amb un gran remat. És cert que la toca el defensa, però si no remates el baló no va dins. Així que gran gol de Rafinha, tercer, i a partir d'ahir a patir, perquè sabíem que el Madrid ens apretaria. Però bueno, ens apretaria els últims minuts a mitja jugar on Mbappé, Lamine Yamal li la volgut fer a Mbappé li la furtava i després l'expulsió perquè arribava en el recogedor Frenkie de Jong. És expulsió perquè la cama de Frenkie de Jong va massa dalt, l'àrbitre ho entén com a jugada perillosa i és correcte l'expulsió de Frenkie de Jong. A partir d'ahir ha eixit el nostre capi Araujo a defensar i el Madrid ha tingut dos jugades, però per això tenim un bon porter que està ben col·locat, ha estat en el puesto i dos balonets centraets ben parats per Joan García per a la victòria del Barça. Lo important al final en estos títols és guanyar-la i se'n recordarem del que l'alça el títol a el cel de Jeddah, i això és el Barça. El Barça ha demostrat fer una gran Supercopa i sobretot el nom de Rafinha. Rafinha ha fet 4 gols, ha estat espectacular, ha donat un pas endavant i ha dit el gran jugador que és. Lamine Yamal també, com sempre, grans assistències, li ha faltat finalització, però també ha estat molt bé. I després, sobretot, Pedri. Per mi és una càtedra de futbol i una meravella veure jugar cada dia a Pedri. Tant que agrair-li tenim el Barça a Pedri, perquè el Barça juga al ron de Pedri i també Frenkie de Jong. A lo que vol jugar Pedri, juga el Barça. I en el moment de tranquil·litat, el Barça ha sabut tranquil·litzar-se i en el moment d'atacar ha sabut atacar, el que és la flic i flaca. Flic i afretes, flaca ataques. I aquest atac final de Rafinha val una Supercopa. I ara que parlen i que parlen, però el que ha guanyat és el Barça i això és el que compta. Perquè és cert que el Barça ha proposat futbol, diguen el que diguen. I ahir s'ha demostrat. Molt, molt contents d'aquesta Supercopa Espanya, que és molt important guanyar-la. Diuen que qui guanya en Aràbia Saudita la Supercopa acaba guanyant la Lliga, i és una estadística gran la que hi ha ahir, i bueno, hi ha que continuar. Ara anem per la Lliga, ja per la Champions i Copa del Rei. Esta setmana toca Copa del Rei i el Barça això no para, però avui ens deixa molt feliços a l'afició culer, perquè som campions, som els millors i hem alçat el títol. I quan li guanyes damunt al teu rival, al Madrid, mola més, mola més. I Mbappé, res, desaparegut. Si estàs lesionat, pa què forces? Pa què viatges, xico? Si has vengut i no has tocat valor, una que has tocat, correcte, has provocat una expulsió. Ja està, no has fet res més. Ixa és la teva participació en el partit. Perquè després dalt en atac no t'has enterat. Perquè Cubarsí, Eric García, els nostres centrals han fet un gran partit, Koundé, han fet un gran partit en defensa. Koundé és de veres que se li exigeix un poc més, que té que apretar un poc més a Vinícius en la jugada, o sobretot sobreposar-se i anticipar-se, però bueno, és el que té quan tenim uns laterals que ataquen, que a voltes en defensa poden tenir unes lagunes, però si vos doneu compte el Barça ha defès molt bé.
no han tingut les típiques contres que hi ha lagunes, no. Flick ha sabut adaptar el joc del Barça per a la final i el Barça en defensa ha estat correcte i això ens ha fet també guanyar aquesta final. Este és el millor club del món, este és el Barça i avui és campió de la Supercopa. Enormement feliç, bye Juanet, TikToker, ye ye ye!